Aquest sarcòfag, fet de marbre de Carrara i datat a inicis del segle IV després de Crist, destaca per la magnífica i viva representació de les escenes agrícoles en els temps clàssics, sobretot amb els relleus de l'etapa que mostren el procés d'elaboració del vi i de l'oli, unes activitats que es van mantenir al llarg de l'edat mitjana i han arribat fins als nostres dies. Heu sentit parlar de la dieta mediterrània? Aquí ja la teniu representada.